En Miquel Dorca és un apassionat de la pintura i des de fa 40 anys exposa les seves obres a la plaça de Sant Josep Oriol. Tot i que ha pintat molts paisatges diferents, ara ho fa sobre la seva ciutat, Barcelona, i té molt clar per què ho va decidir. Quan em vaig preguntar jo mateix què pintava, i pintava allò que trepitjava, allò que coneixia i allò que acabava estimant. O sigui, com més he vingut aquí, com més he viscut a Barcelona, més m'ha interessat Barcelona. Com ell, uns 43 artistes es reuneixen cada dissabte de l'any durant tot el dia i els diumenges al matí a la Fira de l'Associació de Pintors de les Places del Pi i de Sant Josep Oriol. Tu exposes la teva pintura i no hi ha intermediaris al mig. O sigui, és un lloc que tu pots vendre el teu quadre al preu que tu consideres oportú. I qualitat crec que n'hi ha, sempre n'hi ha hagut. En aquesta mostra a l'aire lliure s'hi poden trobar tot tipus de peces artístiques, des de les més tradicionals com pintures a l'oli o aquarel·les fins a les més innovadores. És el cas de la Iraida, que fa només 4 mesos que hi exposa les seves il·lustracions sobre fusta amb un tractament d'encàustica. De fet, a la selecció per entrar aquí a la plaça el que es busca una mica és que les persones que entrin aportin una mica de diferència, perquè la gràcia està aquí en que les persones que vinguin a la plaça del Pi puguin trobar pintures ben diferents sobre les que escollin. Una fira amb molt de moviment i en què barcelonins i visitants poden endur-se la seva obra d'art.